Hola, bona nit. A continuació us presentaré el meu treball de final de grau. Jo sóc la Olga Poyatos i el meu procés de recollida de dades i de treball versa entorn l'anàlisi dels efectes psicosocials de la conciliació de la vida personal laboral de mares treballadores. Desitjo que us agradi. Bueno, els punts que integren el meu treball són els objectius, els antecedents i introducció, el marc teòric i justificació, el mètode, els resultats i la discussió. Què es pretén aconseguir a través d'aquesta feina que he fet? Doncs analitzar l'imaginari social entorn la mare treballadora. Realitzar un petit recorregut històric i cultural fins a l'actualitat sobre la concepció de la mare i la seva vinculació al treball. Conèixer tant la legislació actual com els diversos models organitzatius entorn a la conciliació laboral-familiar. Conèixer l'impacte socioemocional que té el fet de ser mare treballadora atenent a diferents condicions laborals. Abordar des d'una perspectiva eminentment pràctica diferents històries de vida actuals de mares treballadores amb diferents situacions laborals. I per últim, identificar des de la teoria dels rols com ha evolucionat la identitat social de dones treballadores que decideixen ser mares i continuar treballant. En definitiva, el que es pretén aconseguir és veure com ha evolucionat el rol de la dona des de temps immemorials fins a l'actualitat, veient una mica quin és el paper social que ha anat agafant a poc i com això ha esdevingut amb uns efectes psicosocials que està patint actualment i que veurem a través dels resultats. Molt bé, en quant a l'evolució del rol social de la dona, trobem una evolució clara des de que es proclamava com a cuidadora familiar i de la llar fins a una evolució continuada. Començaríem, per tant, des de l'absència de la dona al llarg de la història. Això queda clar quan pensem fa uns quants anys, la dona no tenia cap presència a nivell social, és a dir, tot ho gestionava l'home, el seu marit. L'home, el germà, el pare, en qualsevol moment de la seva vida la dona estava assistida directament per un home. Ella no tenia ni veu ni vot a nivell social en cap dels àmbits amb els que actuava. Posteriorment va passar a tenir un paper totalment dependent de l'home a nivell social. Què vol dir això? Doncs que ella era capaç de fer moltes coses però sempre amb dependència directa del seu home. També tenint en compte que si no estava casada, doncs era el seu pare, era el seu germà, era l'home de la família la que li donava una assistència directa amb tots els temes socials que ella havia de gestionar. I per tant es produïa un nivell de dependència bastant important. No tenia ni veu ni vot, sinó era a través de les consignes que li donava aquest home de la família. Posteriorment va sorgir l'oportunitat de tenir alguna propietat que li donés una mica de força a nivell social. Doncs què es va promoure? Es va promoure que la dona pogués tenir alguna terra o algun petit hort que durant l'edat mitjana doncs, va propiciar que la dona tingués una visió a nivell social, és a dir, es fes visible a nivell social i per tant anés a poc agafant una mica de força. Va ser doncs a l'edat moderna i al segle XIX, quan en aquestes èpoques de canvi la dona va començar a canviar la seva ideologia tant a nivell econòmic com a nivell ideològic i a nivell social i quan va fer la seva primera introducció al mercat laboral. Llavors aquí ja va començar a ficar el peu dintre del que és el món laboral i va començar a tenir algun puesto fora de lo que és el cuidador de la llar, és a dir, va començar a treballar fora de casa. Finalment, entre els segles XX i XXI, considerats com a època de canvi constant i de realment uns canvis importants, va ser quan es va produir la introducció total de la dona en el mercat de treball. Aquí també es va experimentar una evolució dintre del propi mercat de treball per part de la dona a nivell professional, és a dir, d'ostentar càrrecs de poca envergadura, va començar a introduir-se dintre dels càrrecs de més posicionament social i econòmic i per tant professional i agafa força a nivell tant social com professional, fins a arribar al concepte de supermare, que això després ho explicaré amb més deteniment, però no és més
que la consciència que tenen les mares de poder tenir una vida plena dins de tots els seus àmbits, tant el professional com el laboral com el social. Quina ha estat l'evolució jurídica del rol de la dona? Doncs bé, trobem una dona que tenia plena absència, tal com hem dit abans, era totalment absent a nivell social i, per tant, era l'home el que tenia la màxima presència. D'acord? Llavors l'home era el cap visible de la família, el cap visible de la feina, era la persona que portava tots els recursos econòmics a casa i, per tant, la dona estava totalment inexistent. Es va promoure la llei orgànica, és a dir, es va publicar la llei orgànica 3/2007 de la igualtat efectiva entre dones i homes. Això va ser un gran pas endavant perquè va permetre a la dona evolucionar com a dona a nivell social i a nivell professional i la va dotar d'eines, d'elements i sobretot d'una consciència d'igualtat que va fer que fos capaç de progressar a dintre de tots els seus àmbits, de fer un pas endavant i sentir-se una persona recolzada, una persona reconeguda i, en definitiva, un element social important que, a més, aportava dins de la família. La llei orgànica de 6 de juliol, la 3/2012, de la reforma laboral, també va ser un pas endavant. En quin sentit? Doncs aquí es va començar a parlar de les polítiques de conciliació laboral amb més deteniment, es va parlar també del període de lactància i se li va donar un paper interessant també a l'home. En quin sentit? En què es va promoure la seva baixa per paternitat, una baixa remunerada, una baixa reconeguda, que també permetés que l'home estigués en contacte directe amb la seva família i, per tant, pogués fer aquesta cura més directa de la seva dona i dels seus fills. Per tant, hem vist com hi ha una evolució tant a nivell social com a nivell jurídic de lo que és el rol de la dona i, en aquest cas, el rol de l'home. De passar del paper dominant de l'home a passar a una regulació jurídica dels drets de la dona. Això és un gran avenç i, per tant, bueno, una gran cosa, en definitiva. Entrem en el que és el marc teòric i la justificació d'aquest treball. Bueno, el marc teòric és el paraigües amb el qual se sustenta l'element fonamental d'aquest treball, que és el construccionisme social. He cregut interessant emmarcar aquesta feina dins d'aquest marc teòric per esbrinar o per veure si els efectes psicosocials i el concepte de supermare és una construcció purament social que fan les dones en els seus cercles o té una fonamentació científica real. El construccionisme social no és més que totes les nostres representacions, les representacions que fem com a persones i com a integrants del món i que ens transmetem a nosaltres mateixos, és a dir, dintre de la nostra consciència queda aquesta representació social que fem i la transmetem als altres a través del llenguatge. Per tant, dintre dels diferents cercles amb els que actuem, es va representant aquesta visió social que tenim del món i com la construïm. Quina part gestiona la psicologia crítica? Doncs bé, dins de tot aquest marc teòric tenim una part important que és la psicologia crítica. Què tractem d'esbrinar a través d'aquesta part de la psicologia? Doncs bé, el que tractarem és de veure si realment existeix un fonament, com dèiem abans, no? Un fonament clar en quant al concepte de supermare o és simplement una construcció social que ha esdevingut al llarg de l'evolució pròpia del rol de la dona. No oblidem que la dona ha estat des de la màxima absència fins a l'absoluta presència. Per tant, tota aquesta evolució hem de saber, i per això està la psicologia crítica, que és la que ens dotarà d'informació i d'elements, que ens permetran assegurar o saber si aquesta consciència de supermare és un concepte fonamentat o simplement generat a través de l'entorn social. Molt bé. Recollida d'informació, entrem en el que és el mètode. Aquí és interessant, el primer de tot, bueno, jo he tingut en compte diverses coses, no he fet una recerca de mares conegudes a l'atzar, sinó que he seleccionat molt bé tots els ítems que formaven part de la recollida de dades, del mètode en si. Primer de tot, el que vaig fer va ser emmarcar el procés de recollida de dades, doncs definir ben bé quins elements havia de tenir, en quina zona havia de recollir les dades, quin perfil de mare volia, i després he definit tot això amb molta més calma.
una de les coses importants era la zona geogràfica. M'he limitat a buscar un barri on realment hi hagués una població de dones major. Per què? Doncs perquè això pot portar la consciència de que aquestes mares es relacionen a la seva vegada amb d'altres mares del mateix barri i per tant es generen cercles socials de comunicació que ens dotaran també de molta informació al voltant del nostre tema, perquè les mares no només expliciten la informació a través de l'entrevista que després veurem, sinó que es va produir un flux informatiu que ens va dotar de molta informació que no ha quedat registrada en cap moment, però que existeix. Classe social. La classe social també em va semblar molt interessant poder establir una classe social similar. Per què? Perquè si escollim persones de classes socials molt diferenciades, ens trobem que pot desvirtuar el resultat de la intervenció. En quin sentit? Doncs que, per exemple, una dona que té recursos econòmics bastant elevats probablement disposarà d'algun recurs a casa seva o d'una dona que li farà les feines de casa o d'un suport als seus fills i, per tant, els efectes psicosocials que aquesta dona pot patir segurament seran menors o inexistents. Bueno, el que ja hem comentat, el nivell elevat de població de dones per barri, és obvi. Tècnica de l'entrevista individual. Una entrevista molt estructurada, una xerrada, en definitiva, perquè posteriorment fent l'anàlisi del discurs, una xerrada amb la qual es tracten diferents temes, molt concrets, i una xerrada molt de tu a tu. Independentment d'això, a posteriori de cada xerrada, es va produir una conversa informal a través de la qual es va transmetre molta informació. Finalment, ens vam quedar amb 10 informants inicials, de les quals vam fer tot aquest procés amb 7. Per què? Dos vam descartar, finalment, perquè estaven a l'atur. I com a mostra de persona de mare amb atur, vam agafar una, que és la número 7, diguéssim. Molt bé. Temes tractats amb l'entrevista, doncs, la situació i condicions laborals de les dones, d'elles mateixes, la seva opinió sobre la feina, la maternitat, número de fills, edats, la situació personal de cadascuna i de les seves parelles, la cura dels seus fills, el coneixement i utilització del terme supermare en cercles socials, la feina, si treballen per necessitat o per realització professional. Això és un indicador molt important del per què les dones treballen i com se senten. Després ho veurem. Quins efectes té la seva situació sobre els seus fills, la situació de conciliació actual i quina seria la ideal, perquè moltes vegades ens trobem que tenen una situació arreglada amb l'empresa, però no és la que idealment hauria de ser, i què en pensen sobre la incorporació de la dona al mercat de treball. Com a recull de dades, primer el que vaig fer va ser un recull de dades més rellevants dels 5 primers temes i les vaig posar en una graella bastant explícita. Com veiem, es tracta de 7 mares entrevistades d'edats compreses entre els 39 i 46 anys. Per tant, trobem mares molt joves, amb fills de diferents edats, amb una jornada laboral reduïda o pactada amb l'empresa, que no pas acordada a través de les polítiques de conciliació actuals, amb un càrrec que no és un càrrec gaire alt, sí que hi ha una gerent, però realment el seu nivell socioeconòmic està molt alineat amb la resta de treballadores entrevistades, a excepció de la recepcionista, que és la que podríem dir que és el personal més operatiu, i després també he fet menció del suport que tenen amb els nens. És important dir que aquestes mares tenen una situació social de plena consciència, són totalment productives i tenen una edat madura i totalment d'estabilitat socioemocional. Molt bé. Resum de la informació obtinguda a través de l'anàlisi del discurs. En quant al terme supermare i el terme supermare en els cercles socials amb els que es mouen, veiem que la supermare la conceben com a una dona amb un patró de perfecció cap al qual totes elles es projecten però que realment després no hi arriben. Sí que hi ha moltes mares amb aquesta idea de que han de portar la casa al dia, tots els seus àmbits al dia, i, bueno, i això es genera a través dels cercles socials, no? Aquesta consciència de supermare de portar tot el dia i de ser plenament capaç amb tots els àmbits de la seva vida. En quant a si treballen per necessitat o per realització professional i quins efectes de la seva situació actual té envers els seus fills, doncs ens hem trobat que treballen la majoria per necessitat, la qual cosa ja és un indicatiu de que existeix un risc molt gran en quant a efecte psicosocial que han de patir,
perquè després ho veurem, però perquè el fet de treballar per necessitat genera molta angoixa, genera un nivell d'estrès molt important i no poden deixar la feina, no poden agafar la baixa, precisament per això, perquè entren en un cercle viciós que les ha de mantenir treballant per aportar diners a casa. En quant a la seva situació que pateixen els seus fills, doncs hi ha un efecte psicosocial directe sobre els seus fills perquè òbviament els nens requereixen de les seves mares i moltes vegades elles no poden donar tot el suport a casa que voldrien. Precisament per aquestes polítiques de conciliació sociolaboral que no són les més adients actualment. En quant a la situació i conciliació actual versus la ideal i la incorporació de la dona al mercat de treball, parlen de que la situació ideal és allargar una mica l'horari per estar a casa i poder gaudir de les necessitats del seu fill, poder cobrir-les en definitiva, més que gaudir d'elles, sinó que gaudir dels seus fills pròpiament i cobrir les seves necessitats. I en quant a la incorporació de la dona al mercat de treball, creuen clarament que tenen una doble jornada, tenen una doble presència i a vegades això les fa sentir que no fan bé ni una cosa ni l'altra. Molt bé. En quant a la interpretació dels resultats i una mica el que podríem concloure a través d'aquests resultats és que efectivament els efectes psicosocials en relació a la conciliació existeixen. En quina mesura? Doncs els efectes sobre la salut psicoemocional. El que dèiem abans, les dones es troben amb la necessitat de treballar i per tant això els genera un estat d'angoixa i d'estrès que han d'intentar superar a través del seu dia a dia, donant cobertura, a més, a totes les tasques de la llar i la cura de la família. Això, què és el que impossibilita que elles puguin agafar la baixa? Perquè tot i que es troben malament i ho acusen a nivell de cos, tenen malaltia real, no poden agafar la baixa perquè necessiten els diners i, per tant, no poden posar en risc el seu lloc de feina. Quins efectes sobre el benestar emocional dels fills? Doncs que no passen el temps que haurien de passar amb ells i els nens ho acusen perquè passen el temps amb un altre membre de la família o amb el cangur i es perden moltes coses dels seus pares. Una doble presència incomplerta. Això vol dir que donen cobertura a tots els àmbits de la seva vida però cap d'ells ho cobreixen en plenitud. Manca de desenvolupament professional, obvi, perquè si passes menys hores a la feina o t'ho arregles amb l'empresa per poder cobrir la part familiar, doncs ja no comptarà amb tu en moltes ocasions on no permeten que et desenvolupis perquè tampoc tindràs la presència 100% a la feina. En quant al terme supermare, clarament veiem que es tracta d'un terme associat a un rol determinat de la mare que s'ha anat creant arrel de la necessitat de projecció cap a aquesta capacitat que la majoria de dones mares experimenten i que no existeixen evidències objectives del que defineix el terme de supermare. Per tant, podríem dir clarament que és un terme que s'ha generat a través dels cercles socials que parlen sobre això i que a través del llenguatge expliciten i representen la concepció que tenen del món les pròpies dones i el rol que estan desenvolupant dins del món social. Conclusions, clarament el que hem comentat, no? Les dones entrevistades pateixen els efectes psicosocials de la conciliació laboral tenint en compte que han de treballar per necessitat. Això genera estats d'angoixa sostinguda en el temps que no millora per poder agafar la baixa, o que no passaria per poder agafar la baixa, ja que això suposaria un risc de perdre una feina que actualment necessiten per poder ser membre aportador de recursos econòmics dintre de la família. I el terme supermare ha tingut l'inici a la percepció social generada pels cercles de dones que contínuament necessiten adequar les seves capacitats i conductes cap a aquest model, sense tenir en compte els efectes psicosocials que això implica. Volen ser supermares perquè volen cobrir tots els seus àmbits d'una forma plena, però no són conscients de que això té un efecte psicosocial que patiran a la curta o a la llarga. En quant a inconsistències i limitacions, he trobat una inconsistència important, que és l'elevada expectativa que tenen les dones vers el rol social que han de representar i això no va de la mà amb el que realment després aconsegueixen com a dones a nivell social i de desenvolupament de rol. Per tant, aquí trobem una inconsistència important. Quina ha estat la limitació d'aquesta investigació o d'aquest procés d'intervenció? Pues el baix número de mares entrevistades. Per què? Perquè és una mostra molt petita que ens dona una informació molt concreta, però l'ideal seria poder extrapolar o poder aconseguir informació d'una mostra més àmplia. Molt bé, doncs per finalitzar,
Les polítiques de conciliació, cal comentar que estan encara per treballar, queda molta feina per fer, queden moltes lleis per posar en marxa encara, queden moltes reformes per revisar i encara hi ha una feina important per fer perquè les mares ho pateixen. Pateixen el fet de poder o d'haver de cobrir la seva parcel·la personal i la seva parcel·la professional. Terme supermare, òbviament, és una construcció social que s'ha anat generant arrel dels canvis que ha patit la dona, des de l'absoluta absència fins a l'absoluta presència. Tot això ha generat que es construeixi el terme supermare entre els cercles de dones que han estat contínuament generant fluxos informatius i intercanviant informació al respecte. Efectes psicosocials, realitat absolutament existent. Aquesta realitat existeix, les dones ho pateixen. Les dones mares que han de cobrir tots els seus àmbits de la seva vida pateixen aquests efectes psicosocials. Quins efectes? Doncs la doble presència. Efectes psicoemocionals o socioemocionals, no? Estan malament, pateixen angoixa, pateixen malestar. Pateixen diferents efectes psicosocials que les fan entrar en un cercle viciós que no poden donar cobertura ni a un àmbit ni a l'altre, estan presents amb tots. Per tant, diríem que bueno, s'ha generat el que inicialment es sospitava en quant a efectes psicosocials i del terme supermare, doncs, dir això, que és un terme que s'ha construït al llarg de les interaccions socials. Doncs bé, aquesta ha sigut la meva presentació del treball de final de grau. Espero que us desitzi que us agradi molt. Jo he gaudit moltíssim i bueno, m'ha agradat molt el tema. Molt bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.